Doncs primer de tot volia agrair a l'ICS aquest premi i destacar que una institució que vetlla per la bona assistència dels pacients també és sensible i recolza la recerca com un medi per millorar el diagnòstic i el tractament dels pacients amb càncer. Volia també agrair al BIO i a l'Hospital de la Vall d'Hebron, particularment al Departament d'Oncologia, dirigit pel doctor Josep Tabernero i al Departament de Radiologia, amb el doctor Manel Escobar al capdavant, per acollir-me i donar-me els recursos per poder desenvolupar les meves línies d'investigació i poder traslladar el més ràpid possible les nostres investigacions a l'assistència dels pacients. També en recordar-me dels donants i les fundacions que amb el seu recolzament em permeten tenir temps per investigar i juntament amb el meu grup de radiòmica i els col·laboradors podem accelerar sobre el coneixement del càncer i millorar el tractament dels nostres pacients. I finalment el meu més sincer agraïment als pacients i les seves famílies que d'una manera desinteressada i en un moment complicat de les seves vides accedeixen a participar en els nostres estudis i esperar que els resultats dels mateixos ajudin en el futur a altres pacients amb càncer. El que intentem amb la radiòmica és millorar com adquirim i interpretem les proves d'imatge per identificar patrons específics del tumor que ens informi sobre la probabilitat d'un pacient de respondre o no al tractament i aconseguir un tractament més precís i eficaç. El nostre objectiu final és aconseguir que aquestes eines d'intel·ligència artificial derivin en eines que s'apliquin a l'assistència clínica i que ajudin els metges a prendre les decisions.